Com ho fem? Agafem el maliar ben fort. Col·loquem els peus de manera correcta que ens permeti estar còmode sobre el patinet i saltar correctament. Flexionarem. Com més flexionem, més podrem saltar. Una vegada flexionat, estirarem cap amunt tot el cos com si saltéssim sense patinet, ¿vale? Pugem cap amunt, estirem el maniar cap amunt amb els braços i empuixem endavant per pujar la roda de darrere. Molt bé. El primer de tot, sapiguer com portem els peus. En el cas de portar-los així, seríem regulars. En el cas de portar-los així, seríem goofies. Els peus han d'anar col·locats correctament per saltar el màxim possible. Un darrere l'altre, de costat. Vale? Ni junts, ni molt separats. Simplement d'una manera que estiguem còmodes. Flexionar correctament per saltar el màxim possible. Flexiono i estiro super ràpid. What a time to be alive, when the whole world feels like it might fall to pieces, 'cause we lost our reason.